Molt bona vesprada a tots i a totes. Avui divendres 22 de maig del 2026 anem a apropar-vos totes les notícies de la comarca ací a la ràdio. I el dia d'avui arrenquem amb la huelga, amb la vaga dels docents, ja que els docents, els professors de València han tornat a eixir al carrer amb una nova jornada de vaga amb la negociació enquistada, ja que no estan aplegant a ningun acord des de Conselleria, no volen ceder, i tampoc els sindicats dels professors. I avui justament s'ha pronunciat el PSPB, que denuncia que la vaga educativa retrata el cansament de l'escola pública davant de l'estat lamentable de molts centres. Anem a escoltar a José Luis Llorens. Les mobilitzacions històriques de la comunitat educativa reflecteixen el cansament acumulat davant d'un govern que està deixant caure l'educació pública. El professorat està dient prou a les retallades, a la falta d'inversió i al bloqueig d'infraestructures mentre cada vegada es destinen més recursos a altres models educatius. A Castelló tenim desenes d'actuacions paralitzades per l'abandonament del programa edificant i això significa alumnat que està estudiant en centres que necessiten reformes, ampliacions o actuacions urgents a Benicarló, la Vall d'Uixó o Castelló. Nosaltres ho tenim clar. Els diners públics han d'anar a reforçar l'escola pública perquè és l'escola que iguala oportunitats i garanteix el futur de milers de xiquetes i xiquets. Que tingueu un molt bon cap de setmana.